Deixat a la vista el perfil d'aquestes gavetes, el que ens indica que el lloc on ara hem l'és hi havia vinya. Són clots picats dins la pedra amb l'objectiu de guanyar volum de terra perquè les arrels dels ceps poguessin estendre's en profunditat i així resistir millor les èpoques seques i caloroses. Allà on són més efectives és a les terres quiltiàries, allà on hi ha una crosta quiltiària que impedeix l'avanç de les arrels i quan es romp, llavors es facilita molt que l'arrel pugui explorar la part inferior del sòl. Es tracta d'una tècnica de cultiu ancestral molt comuna a tota la conca mediterrània, que ja s'utilitzava fa més de 2.000 anys, i és que, per exemple, a Eivissa, on es coneixen amb el nom de rases, n'hi ha de documentades de l'època púnica. Es feren gavetes fins a mitjan del segle XX, just abans que apareguessin els primers tractors. Eivissa i Mallorca són els llocs on n'hi ha més, és en el lloc on el cultiu de la vinya ha tingut més rellevància. El clot tenia unes dimensions determinades, 9 pans de fondària per 3 d'amplada. Les gavetes es feien de manera manual, picant la pedra, un treball molt costós i dur. De fet, a nivell popular se reconeix que una de les feines més dures eren la de l'excavació de queixes llevetes. Tot i que a Mallorca era més comú fer-les amb síquies i se sembraven diverses plantes en una mateixa filada. Vestigis d'un passat vitivinícola que deixà empremta en el nostre sòl i que de tant en tant alguna excavació ens descobreix perquè no l'oblidem.